Som de l'AVI, l'Associació de Vells Indignats. Ja fa anys que les àvies i els avis ens encarreguem de cuidar els nets mentre vosaltres aneu fent la vostra vida, anar mirant vídeos, anar escoltant el mòbil, tot això s'ha acabat. Gràcies a aquest confinament, hem descobert que és el poder estar sols, dedicant-nos a nosaltres, tranquils, Sí. I ha estat meravellós. Sí, home, sí, jo he pogut fer 6 puzzles, he pres el sol, he llegit, he pintat 2 quadres, fins i tot un dia vam tornar. Bueno, a partir d'ara serà ben diferent. Aquestes són les nostres demandes. Punt número 1. Acompanyarem els nens, com a màxim, a una extraescolar. I, escolta, jo començaria eliminant el taekwondo, Si volen derrotades, que esperin veure què els hi quedarà de pensió. Punt número 2. La Cangur cobra. Sí, senyora. El menjador escolar cobra. Home. Doncs nosaltres exigim que se'ns paguin les entrades al cinema. Doncs al cinema no hi podrem anar. Bueno, però algun dia hi podrem anar, algun dia s'oblidarà. Escolta, de moment, que ens avancin els diners, 20 euros per cap. Punt número 3. Els dimecres són sagrats, perquè els dimecres hi ha partida de botifarra. I aquest dia l'únic bolquer que volem veure és el d'Antonio de Can Cisquet. O accediu a les nostres demandes o prepareu-vos per les conseqüències. Mama, només m'has posat un tàper de macarrons. Mama, segur que no te n'has deixat cap? Ui, aquestes croquetes són de súper. Esteu avisats. I ara ja podeu seguir amb el programa. Doncs vinga, fora. Però paga. Què collons passa? Això no funciona. Però si abans anava. Nena, que el teu pare ha tornat a piratejar el senyal de TV3. Què hem de fer? Espera. No!